L'objectiu d'aquesta horeta d'exposició és intentar aclarir tots aquells dubtes que pugueu tenir durant el dia a dia amb els interns que teniu als centres i que són de nacionalitat estrangera. Intentar resoldre aquells dubtes que poguéssiu tenir sobre quines possibilitats de regularitzar la seva situació tenen a Espanya, quina incidència tenen els decrets d'expulsió que s'hagin dictat en relació amb aquests interns i, en definitiva, tots aquells problemes que es puguin plantejar quan hi ha un intern que és de nacionalitat estrangera als vostres centres i us planteja a vosaltres alguna consulta o alguna actuació que ha de realitzar en relació amb la seva documentació o en relació a la seva situació al nostre país. Bé, el primer que s'ha de determinar quan us trobeu amb un intern estranger és quin règim jurídic li és aplicable, perquè és molt diferent aquell intern estranger al qual se li pot aplicar el règim comunitari, que és el que està regulat per un reial decret del 2007, que adapta, inclou al dret intern una directiva comunitària del 2004 i que ha estat modificat precisament l'any passat per un reial decret llei de manera substancial. La transposició de la directiva al dret espanyol el 2007 no va ser massa afortunada i va ocasionar tota una sèrie de problemes pràctics i sobretot econòmics a l'estat espanyol que s'ha intentat solucionar a través d'aquest reial decret del 2012. Per una part tenim aquests ciutadans que se'ls aplica el règim comunitari i per l'altra banda tenim els ciutadans extracomunitaris. La distinció no la podem fer exclusivament per la nacionalitat, de dir, a veure, és un ciutadà d'un país de la Unió Europea, se li aplica el dret comunitari, és un ciutadà nacional d'un país que no és de la Unió Europea, se li aplica el règim general d'estrangeria. No és exactament així i ara ho anirem veient. A quins ciutadans se'ls aplica el règim comunitari? Doncs, evidentment, tots els ciutadans de la Unió Europea. A més, també se'ls aplica als ciutadans de Suïssa, perquè Suïssa té un conveni amb la Unió Europea a través del qual, malgrat que no és pròpiament no és un país integrant de la Unió Europea, els seus ciutadans tenen els mateixos drets que els ciutadans de la Unió Europea en quant a lliure circulació. Després tenim també que se'ls aplica aquest règim comunitari als ciutadans de països de l'espai econòmic europeu, que seria Islàndia, Noruega i Liechtenstein. I després tindríem dos països que els nacionals dels quals en aquest moment estan sotmesos a un període transitori, que són els nacionals de Romania, que en principi finalitza el període transitori el 31 de desembre d'aquest any, aquí posa 2012 però és 2013, i Croàcia, que ha entrat l'1 de juliol d'aquest any a la Unió Europea i que els ciutadans d'aquest país estan sotmesos a un període transitori. Què vol dir estar sotmès a un període transitori? Doncs que la llibertat de circulació de treballadors no és total, és a dir, els treballadors romanesos o els treballadors croates que volen venir al nostre país a treballar necessiten una autorització prèvia, cosa que no passa amb altres ciutadans de la Unió. Quina documentació han de tenir els ciutadans de la Unió? És a dir, els nacionals d'aquests països que acabem de veure, quina documentació necessiten per estar al nostre país? Doncs el seu document d'identitat, si el país té document d'identitat, o el seu passaport. I, a més, si han d'estar al nostre país més de 3 mesos, han de tenir un certificat d'inscripció al Registre Central d'Estrangers. Aquest certificat el teniu aquí, a la diapositiva.
Ara és una targeteta petita, però us podeu trobar amb persones que tinguin un full verd més gran, tamany d'A4. Bé, si hi ha algun ciutadà de la Unió que no tingui aquest certificat d'inscripció al Registre Central d'Estrangers, què ha de fer per aconseguir-ho? Doncs a la província de Barcelona, si la persona està a Barcelona capital, ha d'anar a la comissaria que hi ha al carrer Guipúscoa, el complex nou que es va inaugurar l'any passat de la Verneda, i o bé, si viu a fora de Barcelona, a qualsevol comissaria local del Cos Nacional de Policia. La presentació és, a dir, és una presentació personal, és a dir, si és la primera vegada que fa aquest tràmit perquè no té aquest certificat d'inscripció, es necessita que el ciutadà de la Unió comparegui davant d'aquestes comissaries. Fins l'any passat, l'obtenció del certificat era molt senzilla, perquè el ciutadà de la Unió es personava amb aquestes comissaries i simplement presentant el seu passaport d'un país dels que hem vist anteriorment, ja se'ls donava el certificat d'inscripció. Però l'any passat, en fer la correcció a través d'aquest Reial Decret del 2012 de la transposició de la directiva europea, s'introdueixen nous requisits. I només es pot donar el certificat d'inscripció si es compleixen algun d'aquests requisits, que seria que el ciutadà de la Unió sigui un treballador per compte pròpia o aliena i que estigui donat d'alta a la Seguretat Social, que tingui uns mitjans econòmics que són els que consideren la nostra legislació com el tope, de manera que amb aquests recursos mai es pot demanar una prestació no contributiva, no sé si m'he explicat, o sigui, han de ser, aquesta persona ha de tenir uns recursos que aquests recursos impedeixen que se li pugui concedir una prestació no contributiva per ser més alts. En l'actualitat, doncs, per exemple, si és només una persona, membre de la unitat familiar, doncs serien aquests 5.000 euros l'any. Si són de dues persones, uns 8.500, aproximadament doncs puja uns 3.500 euros per cada familiar més. A més, les persones que acreditin que tenen aquests recursos han de tenir una assegurança mèdica. Per què? Perquè precisament el Reial Decret Llei de l'any passat es va fer intentant doncs, treure-li càrrega al Sistema Nacional de Salut Espanyol, que estava assumint tota una sèrie de despeses que en principi no li corresponien. I l'altra possibilitat és que aquest ciutadà de la Unió vingui aquí a estudiar, que tingui mitjans econòmics i que a més tingui una assegurança mèdica pròpia, és a dir, que no hagi d'acudir al Sistema Nacional de Salut. Què passa amb els ciutadans romanesos? Doncs que hi ha un període transitori, com hem comentat, que ha estat ampliat fins al 31 de desembre del 2013. Això què comporta aquests ciutadans romanesos? Doncs que si estaven aquí el dia 22 de juliol del 2011, per què aquesta data i no una altra? Doncs perquè aquesta data és la data amb la qual l'Estat espanyol va decidir imposar un període transitori als ciutadans de Romania per incorporar-se al nostre mercat laboral, atesa la situació en la que es trobava aquest mercat laboral i atesa la circumstància de que malgrat la situació del mercat laboral, el flux migratori de Romania no s'havia aconseguit aturar. És a dir, seguíem havent-hi venint molts ciutadans romanesos cap a Espanya. Doncs bé, aquells ciutadans romanesos que o bé no estaven aquí en aquell moment, o bé estaven i no s'havien incorporat al mercat laboral, estan sotmesos a un període transitori.
I això què comporta? Doncs que per poder incorporar-se al mercat laboral necessiten una autorització prèvia. L'autorització prèvia, concretament a Catalunya, correspon al Departament d'Empresa i Ocupació. Catalunya és l'única comunitat autònoma que té competències d'execució de matèries d'estrangeria. I concretament el Departament d'Empresa i Ocupació dona les autoritzacions necessàries perquè un ciutadà estranger s'incorpori per primer cop al mercat laboral. Això només passa a Catalunya. Doncs bé, quan se li concedeix aquesta autorització de treball, es concedeix condicionada a que aquest ciutadà, en aquest cas romanès, el doni a l'empresari d'alta a la Seguretat Social. I aquest període transitori només afecta les activitats per compte aliena. Per què? Perquè aquest període transitori s'ha imposat per la situació delicada del nostre mercat laboral. Un ciutadà romanès que vulgui fer una activitat per compte propi o, per exemple, un ciutadà romanès que vulgui ser investigador o que sigui personal altament qualificat, no se li aplicaria aquest període transitori. També se'ls ha aplicat un període transitori als ciutadans croates que acaben d'entrar el dia 1 de juliol d'aquest any a la Unió Europea. El període transitori que se'ls ha posat és fins al 2015. Els ciutadans croates que el dia 1 de juliol del 2013, quan entra Croàcia a la Unió Europea, no tinguessin una autorització per treballar de com a mínim 12 mesos, estan sotmesos també a aquest període transitori. És a dir, quan vulguin incorporar-se al mercat laboral, necessitaran obtenir prèviament una autorització de treball. Les activitats que estan afectades són les mateixes que en el cas dels romanesos, exclusivament les activitats de treball per compte aliena. Però, com he dit, el règim comunitari s'aplica no només als ciutadans de la Unió, i aquí ve la dificultat, sinó a familiars extracomunitaris que tinguin un determinat vincle amb aquell ciutadà de la Unió. Heu de tenir en compte que a la legislació espanyola no només s'aplica aquesta legislació, o sigui, aquest règim als familiars dels ciutadans de la Unió exclòs a Espanya, sinó també als familiars extracomunitaris de ciutadans espanyols. I això és molt important que ho tingueu en compte, i més ara, que com ja sabeu, hi ha hagut un procés per intentar desbloquejar totes les sol·licituds de nacionalitat espanyola que estaven acumulades al Ministeri de Justícia. D'aquí què pot derivar? Doncs que hi hagin molts ciutadans estrangers, que aproximadament deien que estaven entorn del mig milió de persones, que obtinguin la nacionalitat espanyola i de retruc els seus familiars puguin accedir a aquest règim com a familiars de ciutadans de la Unió. Això és molt important que ho tingueu en compte perquè és un efecte que començarà a passar. Llavors, quins vincles familiars són els que permeten que aquest ciutadà extracomunitari se li apliqui al règim comunitari? Doncs és el que la directiva comunitària considera que és el nucli familiar. Ja veurem que després hi ha un nucli que és el que es denomina família extensa, que té un altre tractament. Però el nucli familiar està definit pels següents vincles de parentiu. Estaríem parlant del cònjuge, estaríem parlant de les parelles de fet, estaríem parlant dels descendents menors de 21 anys o majors d'aquesta edat que visquin al càrrec del ciutadà de la Unió i els ascendents directes, només en primer grau, tant els descendents com els ascendents. Això què vol dir?
Només fills, només pares. Vale? Els avis i els nets no entrarien dintre del règim comunitari. Tenen un altre tractament, perquè serien, es consideraria la família extensa. Doncs bé, com hem comentat, el cònjuge podria tenir dret a la tarja de familiar de ciutadà de la Unió. Evidentment, no han d'estar divorciats, només té el tractament de familiar de ciutadà de la Unió un cònjuge. No pot haver-hi més d'un. És indiferent si són del mateix sexe o no. Espanya, com ja sabeu, és un dels països que permet el matrimoni entre persones del mateix sexe. N'hi ha països de la resta del món que no accepten aquest matrimoni. Doncs bé, en aquests casos s'aplica la legislació espanyola i no la llei personal d'aquests ciutadans. És a dir, que es poden casar a Espanya amb una persona del mateix sexe. Per acreditar que s'és cònjuge d'un ciutadà de la Unió, doncs el que s'ha d'acreditar efectivament és que hi ha un matrimoni. També tenen dret a aquesta tarja de familiar de ciutadà de la Unió als cònjuges d'espanyol. Quin requisit hi ha? Que el matrimoni ha d'estar inscrit al registre civil espanyol. Llavors ens trobem una mica també aquí amb un problema, i és que també és sabut que hi ha molts problemes en quant a dilació de temps per inscriure un matrimoni celebrat a l'estranger al registre civil espanyol. Hi ha una demora bastant important perquè aquests matrimonis estiguin inscrits. Doncs bé, només si està inscrit el matrimoni, aquest cònjuge tindrà dret a la tarja de familiar de ciutadà de la Unió. Si el matrimoni no està inscrit, però s'ha sol·licitat la inscripció, sí que aquest cònjuge podria sol·licitar una autorització de residència per circumstàncies excepcionals, igual que ho podria sol·licitar l'avi o el net, que serien uns vincles familiars que accedeixen del nucli dur de la família. Seria el que es consideraria la família extensa. També tenen dret al tractament comunitari les parelles de fet. Quin problema hi ha aquí? I és que el tractament comunitari exigeix que aquesta parella de fet estigui inscrita en un registre públic. I què passa? Doncs que ja la legislació civil catalana doncs no exigeix la inscripció en un registre per acreditar una parella de fet. Inclús, com a conseqüència d'aquesta modificació legislativa, s'han tancat molts registres de parelles de fet que tenien els ajuntaments. Doncs bé, exclusivament si la parella de fet està inscrita en un registre públic, podrà tenir dret al règim comunitari. Si no està inscrita en un registre públic, llavors també li seria d'aplicació el tractament que es dona a la família extensa. És a dir, es podria demanar una autorització de residència per circumstàncies excepcionals del règim general. Bé, quina documentació han de tenir els familiars de ciutadans de la Unió? Doncs, evidentment, han de tenir el seu passaport personal, i si han d'estar més de 3 mesos a Espanya, el que han de demanar és la tarja de familiar. Ja no estem parlant d'aquell document verd, sinó que ja és una tarja similar a la d'identitat de règim general. Què s'ha de fer per obtenir aquesta tarja? Doncs s'ha de presentar al ciutadà estranger personalment davant de l'oficina d'estrangeria. Què pot passar si vosaltres teniu, doncs, a partir d'ara, no? Us trobeu doncs, amb un intern que diu és que
la meva, el meu marit o la meva dona ha obtingut la nacionalitat espanyola i ara jo vull demanar la targeta de familiar de ciutadà de la Unió. Vale? Doncs, què se li hauria de dir? Doncs, vale, doncs aquest, pots demanar-ho, s'ha de fer aquesta sol·licitud personalment, però en el cas de, per evitar doncs, sortides dels centres penitenciaris amb custòdies i demés, es pot substituir aquesta compareixença personal per un poder notarial amb una persona determinada, que pot ser un membre de la seva família, pot ser un advocat, i un certificat del centre conforme aquesta persona està en un centre penitenciari. Aquí teniu un model de les targes que s'expedeixen als familiars de ciutadans de la Unió. Són molt similars a les de les targetes d'identitat que poden tenir els altres ciutadans extracomunitaris. Quina documentació han de tenir aquests familiars per demanar aquesta targeta? El passaport, la documentació acreditativa d'aquell vincle de parentiu i després què haurà d'acreditar també? Doncs que el familiar de la Unió de qui depenen, o sigui la seva parella que és ciutadà de la Unió o és un ciutadà espanyol, es troba dintre d'algun d'aquells tres supòsits que hem vist abans. És a dir, o està treballant com a treballador per compte pròpia o aliena, o és estudiant, o bé té rendes amb aquelles quantitats que hem comentat. És a dir, ja no és tan automàtic l'obtenció de la targeta de familiar de ciutadà de la Unió. Abans del 2012 únicament s'havia de justificar el vincle de parentiu. Ara no. Ara la persona de qui es depèn doncs, ha de trobar-se amb alguna d'aquestes situacions i si no s'hi troba no es pot obtenir la targeta de familiar de ciutadà de la Unió. Bé, el règim comunitari estableix que també per les renovacions és necessari la presentació personal del ciutadà de la Unió. És a dir, un familiar de ciutadà de la Unió que tenia una targeta inicial i que li caduca, per obtenir la targeta permanent s'ha de presentar personalment a l'oficina d'estrangeria. Malgrat això, aplicaríem el mateix que hem vist abans. Seria acceptable poder notarial i un certificat del centre conforme aquell ciutadà estranger està intern. Per demanar la renovació s'haurien d'acreditar el manteniment de les circumstàncies que es van tenir en compte per donar la targeta inicial, és a dir, el vincle es manté i el ciutadà de la Unió es manté dintre d'algun d'aquells supòsits. A vegades, un ciutadà estranger pot tenir la targeta familiar de ciutadà de la Unió, però pot passar que el ciutadà de la Unió o el ciutadà espanyol, doncs, per exemple, que hagi mort. Doncs el reglament el que estableix és que en aquests casos el familiar del ciutadà de la Unió conserva el seu dret de residència, malgrat que no tingui el referent. En el cas de que el ciutadà de la Unió o l'espanyol ja no estigui a Espanya, també es podria mantenir el dret de residència, per exemple, per l'altre progenitor que tingui la custòdia dels fills mentre aquests fills acabin el curs escolar. I hi ha una circumstància que es produeix bastant habitualment i és que quan toca renovar la targeta familiar de ciutadà de la Unió doncs s'hagi produït, per exemple, la dissolució del vincle matrimonial. I en determinats casos, és a dir, si el matrimoni ha durat més de 3 anys, si el progenitor té la custòdia dels fills, que en aquests casos es pugui mantenir el dret de residència. Si n'hi ha d'altres supòsits, doncs que hagin estat víctimes de violència de gènere, que hagin estat sotmesos a tracte d'éssers humans,
Però vaja, els més importants és el fet de que s'hagi dissolt aquest matrimoni. Què implica mantenir el dret de residència? Doncs que podran renovar la seva targeta com a familiar de ciutadà de la Unió. Aquests que mantenen el dret de residència, doncs no farà falta que facin res quan es divorcien, sí que quan li caduqui la targeta doncs hauran d'acreditar doncs això, que s'han divorciat però que el seu matrimoni ha durat 3 anys o que tenen la custòdia dels fills, el que sigui. Això és aplicable a tots aquells divorcis que s'hagin produït a partir del 26 de maig del 2011. Per què aquesta data? Doncs perquè amb aquesta data és quan es considera que té efectes una modificació que va entrar, que es va publicar el 2011, perquè abans la conservació del dret de residència era molt més restrictiva i establia que quan es divorciava el familiar del ciutadà de la Unió tenia 6 mesos per demanar la seva modificació de la seva situació a Espanya. És el 2011 quan es modifica el reglament de comunitaris i es permet que en determinats casos no s'hagi de demanar aquesta modificació de la situació a Espanya i puguin conservar el seu dret de residència. Hi ha el reglament de comunitaris estableix unes limitacions a la llibertat de circulació en determinats casos. I aquests casos són casos d'ordre públic, seguretat pública i salut pública. Què implica això? Que per aquestes raons es pot denegar un certificat d'inscripció a un ciutadà de la Unió. Es pot denegar la targeta de familiar de ciutadà de la Unió. Es pot expulsar amb un ciutadà de la Unió i també es pot expulsar amb un familiar d'un ciutadà de la Unió. Com anem curts de temps, només us donaré unes idees molt bàsiques i és que per considerar que hi ha aquestes raons d'ordre públic o de seguretat pública, no és suficient que aquesta persona tingui antecedents penals. El reglament el que diu és que per justificar una mesura d'aquest tipus, la conducta personal d'aquest ciutadà de la Unió, del seu familiar, i ho diu així literalment el Reial Decret, ha de constituir una amenaça real, actual i suficientment greu amb un interès fonamental de la societat. Això que implica que, per exemple, concretament a l'Oficina d'Estrangeria hem tramitat expedients d'expulsió de ciutadans de la Unió. Algun dels vostres companys em comentava amb els ciutadans romanesos. Algun ciutadà romanès reincident, doncs se li ha tramitat i s'ha decretat l'expulsió d'Espanya, d'aquest ciutadà romanès. Hem de dir que no és fàcil l'expulsió d'un ciutadà de la Unió o dels seus familiars precisament per aplicació d'aquestes mesures. Els jutges de lo contenciós administratiu són molt estrictes. Amb aquests expedients és indispensable que abans de la resolució hi hagi un dictamen favorable de l'advocacia de l'Estat, que és també bastant estricta, i com qualsevol de les resolucions d'expulsió que es dicten per les subdelegacions del govern estan sotmeses al control dels tribunals, i els jutges de lo contenciós administratiu són molt estrictes amb la interpretació de que hi ha veritablement aquestes raons motivades doncs per la conducta real, actual i greu d'aquesta persona. Bé, així a grans trets hauríem vist
el que és el règim comunitari. Anem a veure ara el règim que s'aplica als ciutadans extracomunitaris, que són o bé nacionals d'un país que està fora de la Unió Europea i, a més, que no reuneixen amb cap ciutadà de la Unió o espanyols cap dels vincles de parentiu que hem vist abans. Qüestió preliminar. Que això, aquesta idea, m'agradaria que sortíssiu d'aquí amb aquesta idea superclara. Un ciutadà estranger extracomunitari que no tingui autorització de residència al nostre país i que tingui antecedents penals, no pot regularitzar la seva situació mentre que aquests antecedents penals estiguin cancel·lats. Després veurem quines vies hi ha per demanar una autorització per circumstàncies excepcionals. A lo millor reuneixen aquests requisits, però hi ha un requisit primer, que ja no fa falta que anem a mirar els altres. Si aquell ciutadà estranger té antecedents penals, mentre que aquests antecedents penals no es cancel·lin, no podrà regularitzar la seva situació al nostre país. Veieu, aquí hi ha una diferència de tractament entre els ciutadans extracomunitaris i els ciutadans de la Unió o familiars que tenen algun dels vincles que hem vist amb un ciutadà espanyol o amb un familiar, amb un ciutadà de la Unió. És a dir, ciutadà estranger que té antecedents penals, requisit indispensable que aquests antecedents penals es cancel·lin perquè pugui obtenir una autorització de residència. La llei d'estrangeria, la llei orgànica, estableix la possibilitat que un ciutadà estranger que es troba irregularment al nostre país pugui obtenir una autorització de residència. I com li denomina aquesta autorització de residència? Una autorització de residència per circumstàncies excepcionals. I per què li diu això? Perquè la normativa d'estrangeria es basa en la circumstància que quan el ciutadà estranger entra al nostre país ja entra amb un visat, és a dir, abans d'entrar al país, l'estat espanyol ha autoritzat la seva entrada. Per això, els ciutadans estrangers que es troben aquí en situació irregular i que han de regularitzar la seva situació a Espanya, la legislació d'estrangeria diu que això és una autorització de residència per circumstàncies excepcionals, perquè el normal, el habitual, és que aquesta persona entri al nostre país amb un visat, que implica que ja l'estat espanyol sap què ha de venir i que li ha donat el vistiplau a la seva entrada. El reglament i la llei orgànica estableix diferents vies per obtenir una autorització de residència per circumstàncies excepcionals. La més coneguda, que haureu sentit sobretot per la premsa, la via de l'arrelament. Ara veurem què és. També poden obtenir una residència per circumstàncies excepcionals per raons de protecció internacional, per raons humanitàries. Això de raons humanitàries sona com un concepte molt ampli, però no és tan ampli. El reglament diu exactament què considera raons humanitàries. També poden obtenir aquest tipus de residència aquells que col·laboren amb les autoritats, o bé les autoritats policials, o bé les autoritats judicials, o bé la inspecció de treball. Tots aquells ciutadans estrangers que col·laborin amb aquestes autoritats per aclarir la comissió d'un delicte o una infracció administrativa també poden obtenir aquest tipus de residència i també per seguretat nacional o bé interès públic. L'arrelament és actualment la via més utilitzada per obtenir una autorització de residència per circumstàncies excepcionals. N'hi ha tres tipus d'arrelament: l'arrelament laboral, l'arrelament social i l'arrelament familiar. Anem a veure ràpidament què significa cada un d'ells. L'arrelament laboral implica que aquest ciutadà estranger porta 2 anys a Espanya i, a més, pot justificar que ha mantingut una relació laboral amb una empresa
per un període mínim de 6 mesos. Com acreditarà aquesta relació laboral? Perquè, evidentment, si no té autorització de residència, no estarà donat d'alta a la Seguretat Social. Llavors, com acreditar això? O bé a través d'una sentència que pugui dictar un jutge de l'ús social, o bé a través d'un acte de la inspecció de treball. Un altre tipus d'arrelament és l'arrelament social. Quins requisits hi ha per obtenir l'arrelament social? Haver estat 3 anys a Espanya, tenir vincles amb ciutadans estrangers o espanyols, o bé tenir un informe d'inserció social que expedeix la comunitat autònoma. Amb aquest informe, la comunitat autònoma acredita que aquesta persona està arrelada al nostre país. I, a més, ha de portar un contracte de treball d'una durada no inferior a 1 any, o bé se li pot eximir d'aquest contracte de treball sempre que pugui acreditar que té altres mitjans de vida. Els altres mitjans de vida, normalment, què són? Doncs el meu marit o la meva dona està treballant i doncs amb el que ell guanya doncs jo em puc mantenir. Aquí teniu una mica d'esquema sobre els diferents requisits de l'arrelament social. Si hi ha un vincle familiar acreditat, no és necessari tenir un informe d'inserció social. Si no hi ha vincles familiars, sí serà imprescindible aquest informe d'inserció social. I també serà necessari, no l'informe d'inserció social, sinó una recomanació d'exempció del contracte que fa la comunitat autònoma en el cas de que no es disposi d'un contracte de treball. Aquest és l'esquema de procediment que segueix. Un cop obtingut l'informe d'arrelament o l'informe d'inserció social per part de la comunitat autònoma, el ciutadà estranger demana la cita prèvia i presenta la sol·licitud davant de l'oficina d'estrangeria. Presentació que en aquest cas també és personal, és a dir, el ciutadà estranger ha de venir a l'oficina ell personalment. Durant la tramitació del procediment, què es fa? Doncs es demanen diferents informes, es demanen informes de la policia, es demanen informes de la Gerència de Justícia per determinar si té o no antecedents penals aquella persona, es demanen informes de l'Agència Tributària i de l'empresa per determinar de l'Agència Tributària i de la Seguretat Social per determinar si l'empresa té deutes o no amb la Seguretat Social o amb Hisenda, perquè si té deutes l'empresa, aquest contracte de treball no es considera vàlid. Un cop valorat tots aquests requisits, s'adopta la corresponent resolució que, en el cas de que hi hagi un contracte de treball, estarà condicionada a l'alta d'aquest treballador amb el sistema de Seguretat Social. I, per últim, la darrera via és l'arrelament familiar. L'arrelament familiar que poden demanar o bé pares o mares de menors espanyols o bé els fills estrangers de pare o mare que originàriament haguessin estat espanyols i que per qualsevol circumstància doncs hagueren perdut la nacionalitat. Com us deia, les raons humanitàries estan clarament definides al reglament d'estrangeria i les raons humanitàries que permeten l'obtenció d'una autorització de residència per circumstàncies excepcionals són aquestes que posen aquí. O bé que l'estranger sigui víctima d'un delicte, o bé que estigui malalt, una malaltia que ha de ser greu, sobrevinguda i que no pugui tractar-se correctament al país d'origen. I l'última raó humanitària és que el fet que aquest ciutadà estranger torni al seu país pugui representar un perill per la seguretat d'ell o de la seva família. Com hem comentat abans, també poden obtenir una autorització de residència per circumstàncies excepcionals aquells ciutadans estrangers que tinguin un vincle amb un ciutadà de la Unió
o amb un espanyol, però que accedeixi als vincles familiars que permeten el tractament a l'aplicació del règim comunitari, que és el que hem comentat abans. Què fa el reglament? El reglament no tanca la possibilitat a valorar altres circumstàncies, però sí que diu, en el cas que el ciutadà estranger vulgui obtenir una autorització de residència per circumstàncies excepcionals, al·legant que en una circumstància que no està contemplada al reglament, llavors qui ha de resoldre aquest tipus de sol·licituds és la Secretaria General d'Immigració i Emigració del Ministeri de Treball. Hi ha una altra circumstància que potser genera dubtes, que és quins efectes té el fet que hi hagi un decret d'expulsió d'aquest ciutadà del nostre país. Doncs bé, si el decret d'expulsió és per estada irregular i no ha estat executat, si es reuneixen els requisits, tots els requisits per obtenir una autorització de residència per circumstàncies excepcionals, aquest decret d'expulsió es pot substituir per una multa. De manera que substituirà el decret d'expulsió per una multa i a aquesta persona se li podrà concedir una autorització de residència per circumstàncies excepcionals. Però ja hem dit abans que si que requisit indispensable és que no tingui antecedents penals. Si el decret d'expulsió per estada irregular ha estat executat, aquella persona no podrà aconseguir una autorització de residència al nostre país mentre no hagi passat el període de prohibició d'entrada que se li ha imposat. És a dir, quan a una persona se l'expulsa del país, no només se la treu d'Espanya, sinó que se li imposa un període de prohibició d'entrada, que pot ser fins a 5 anys. Si durant aquest temps aquesta persona incompleix aquest període de prohibició d'entrada i és identificat al nostre territori, se l'ha de retornar i es torna a computar aquest període de prohibició d'entrada que se li ha imposat. Ja per anar acabant, us podeu trobar també amb ciutadans extracomunitaris que tingueu als centres i que tinguis les seves targetes d'identitat caducades i que vulguin demanar la seva renovació. Quines qüestions heu de tenir en compte? Una, determinar si aquella autorització que tenien, aquella targeta que tenen, és la primera targeta i si és una autorització de residència per circumstàncies excepcionals. Si fos així, quan caduquen aquestes autoritzacions de residència, el que han de fer aquestes persones és demanar la modificació de la seva situació a Espanya. I per què us faig esment d'això? Perquè si aquesta persona tingués un contracte de treball, doncs la modificació s'hauria de tramitar per part de la comunitat autònoma i si no tingués contracte de treball perquè tingués altres mitjans de vida, ho tramitaria a l'oficina d'estrangeria. És una mica la situació especial en què ens trobem a Catalunya perquè la comunitat autònoma té competències en aquesta matèria. Si fos qualsevol altre tipus d'autorització, estaríem parlant d'una renovació. Les renovacions no fa falta que les presenti personalment el ciutadà estranger. Les pot presentar qualsevol persona autoritzada. Simplement, aquí no fa falta poder notarial, simplement un paper amb el qual aquell ciutadà estranger autoritzi aquella persona a presentar la seva sol·licitud de renovació. I què passa si han de demanar la renovació i tenen antecedents penals? Es pot concedir o no es pot concedir la renovació? Doncs aquí la resposta no és tan taxativa.
es poden resoldre favorablement, es poden resoldre, o sigui, no vol dir que s'han de resoldre favorablement, es poden resoldre favorablement sempre que s'hagi complert la pena, que la pena estigui suspesa o bé que el ciutadà estranger hagi estat indultat. Per què he insistit en que es poden resoldre? Perquè normalment, si la pena de presó és superior a un any, malgrat que la llei diu que es poden resoldre, la resolució en aquests casos és desfavorable. Per què? Perquè la llei orgànica estableix un supòsit que indica que en aquells casos en què el ciutadà estranger hagi estat se li hagi imposat una pena de presó superior a un any, superior a un any, es troba en curs amb un procediment d'expulsió. Està en curs en un supòsit d'expulsió. Llavors, quan aquest ciutadà estranger demana la renovació de la seva autorització de residència i veritablement se li ha condemnat amb aquest tipus de pena, la resolució de la seva renovació és sempre desfavorable. Ja per acabar, us volia, perquè això és important, què s'ha de fer per demanar la residència de llarga durada. Per obtenir la residència de llarga durada és imprescindible haver estat residint legalment al nostre país durant 5 anys. Però quin requisit imprescindible aquí també hi ha? Que no s'han de tenir antecedents penals. És a dir, només poden obtenir la residència de llarga durada aquells ciutadans estrangers que han estat aquí 5 anys però que no tenen antecedents penals. Llavors, què passa si té autorització de residència, li caduca, ja porta, diguem-ne, 5 anys aquí, li caduca i té antecedents penals? Doncs pot demanar la renovació de l'autorització que ja té, però no pot demanar l'autorització de residència de llarga durada. I bé, fins aquí així una exposició una mica ràpida i ara doncs, no sé si teniu alguna pregunta a fer. Bé, gràcies, Elena. I després de 2 anys d'estar en estrangeria, que ho trobo complicadíssim. I jo no sé si m'ha aclarit coses o m'ha provocat més dubtes en el que és la nostra execució diària. O sigui que us passo la paraula perquè segur, estic convençut que teniu moltes preguntes, aprofitem. Connectat amb la sessió anterior, sembla que el nou Codi Penal o l'actualització del Codi Penal accelera o hi ha modificacions relacionades amb l'acceleració o la reducció de terminis relacionats amb la cancel·lació dels antecedents penals. Tu ho has estudiat això o en saps alguna cosa? La veritat és que encara no. Encara no. A veure, el projecte tot just s'acaba de presentar i sí. Però bueno, ara mateix el que també els comentem als interns en aquesta línia, és fins que no cancel·lis antecedents penals, la regularització és impossible i per això el senyor Paul en una exposició inicial ha comentat que els estàs abocant a un termini de temps en unes opcions de vida molt complicades. No? Sí, és que el requisit de no tenir antecedents penals és un requisit imprescindible, ja ho deia, fins i tot pot ser que aquest ciutadà estranger sigui progenitor d'un menor espanyol. Podria ser el cas. I aquí ens trobem doncs, amb una mica de col·lisió, no? Perquè veritablement hem d'atendre l'interès superior d'aquest menor, però la llei orgànica no és el reglament, sinó que la llei orgànica d'estrangeria el que estableix és que és un requisit imprescindible per tenir una autorització de residència al nostre país el no tenir antecedents penals. Llavors, efectivament, aquesta persona doncs, està aquí. Per exemple, a més, si fos progenitor d'un menor espanyol i aquesta persona es fes càrrec, o sigui, estigués complint les seves obligacions paternofilials, fins i tot és que no se li podria expulsar, malgrat que hagués estat condemnat amb una pena superior a un any. Llavors sí que ens trobem doncs, amb aquesta situació de que
en determinats casos ni poden obtenir una autorització de residència ni poden ser expulsats, concretament en aquest cas de que siguin progenitors de menors espanyols. A veure, si veritablement no hi ha una circumstància com aquesta, tenir un fill que sigui espanyol, doncs podria aquesta persona ser expulsada si la condemna és sobretot si la pena que se li ha imposat és de superior a un any. Però veritablement sí que ens trobem casos en què si hi ha, per exemple, un nen doncs que és espanyol, el Tribunal Suprem, la doctrina jurisprudencial del Tribunal Suprem és que els progenitors de menors espanyols no se'ls pot expulsar perquè indirectament estaries expulsant aquest menor espanyol que normalment doncs, el que ha de fer és conviure amb la seva família. A veure, les renovacions sí que es poden concedir, sí que es poden resoldre favorablement encara que hi hagin antecedents penals, però les penes o han d'estar complertes o han d'estar en situació de suspeses o bé el ciutadà estranger ha d'estar indultat. Si la pena imposada és superior, ha estat una pena de presó superior a un any, malgrat que la pena estigui complerta o hagi estat suspesa, bueno, si ja estan indultat no, però malgrat que hi hagin aquestes dues circumstàncies, no es resoldria favorablement la renovació perquè s'entendria que aquesta persona incorre en un supòsit d'expulsió. I de fet, a l'oficina d'estrangeria el que fem és que en qualsevol renovació d'autorització de residència, si detectem que a aquella persona se li ha imposat una pena de presó superior a un any, no només deneguem la renovació, sinó que ho comuniquem a la policia per tal de que iniciïn un procediment d'expulsió. En aquest cas no seria un procediment sancionador, sinó que és un procediment d'expulsió establert a la pròpia llei orgànica, és a dir, que és un procediment que necessàriament acaba amb l'expulsió. No pot acabar amb una sanció econòmica, igual que podria ser, per exemple, els procediments d'expulsió per estada irregular. Un cas que no ha sortit en l'explicació, però que nosaltres ens trobem sovint a dins dels centres, és el cas dels ciutadans dels interns estrangers que en un moment donat del compliment de la condemna manifesten que la identitat que han proporcionat en les detencions policials i judicials és falsa i manifesten la seva intenció de regularitzar no la seva situació a Espanya, però sí la seva situació d'identitat. Quin seria el procediment correcte per acabar canviant la identitat d'aquest intern i que tingui una identitat que sigui la correcta? A veure, les identitats amb estrangeria només podem considerar-les provades a través de la presentació d'un passaport. A vegades sí que ens passa. Que hi ha una persona, el millor que ens ha dit, té una autorització de residència i la té amb un passaport i diu que es diu d'aquesta manera i va néixer amb aquesta data i després, quan ha de renovar, resulta que et presenten, no, és que la meva nacionalitat real no era aquesta, era aquesta altra i em dic d'aquesta manera i he nascut amb aquesta data, no? Doncs, si estem parlant de la mateixa nacionalitat, que canvien substancialment en les dades, o sigui, el nom i cognom si en té, i la data de naixement, nosaltres el que demanem és un document del consulat que ens indiqui que és el que se li diu un document de concordància, és a dir, que el consulat digui que veritablement aquesta persona és la mateixa que abans es deia d'aquella altra manera. No? A vegades ens passa que fins i tot la nacionalitat canvia. Llavors, en aquest cas, s'ha de demanar la col·laboració dels serveis policials perquè a través de l'empremta determini
que veritablement aquesta persona és la mateixa que abans era d'aquella nacionalitat i es deia d'aquella manera, no? Però sempre l'acreditació de la identitat sempre és a través de la presentació d'un passaport. No sé si he resolt la teva pregunta. Exacte. Bueno, tu estàs parlant del procediment a nivell de l'administració de la policia, però m'imagino que quan tu fas un decret d'expulsió i notifiques a la persona, aquesta persona té la possibilitat de fer un recurs davant de la jurisdicció de contenció administrativa o no? Sí, ho he comentat abans. Sí. Si llavors fas el decret d'expulsió, però bueno, o sigui, tens el centre d'internament per expulsar i hi ha una resolució o un recurs davant d'aquest decret d'expulsió i el jutge, no sé el temps que pot tardar o no pot tardar a executar o a resoldre, no?, el recurs. Llavors, en aquests casos... Mira, en un procediment contenciós, quan s'interposa el recurs, en el moment de presentar la demanda, l'advocat pot demanar la suspensió. Això és una mesura cautelar. I el jutge la pot concedir o no. Sí que veritablement, en els casos de que hi ha algun indici, per exemple, de vincles familiars al nostre país, el jutge moltes vegades acorda la suspensió de l'execució d'aquesta expulsió. Però veritablement hi ha una resolució del jutge per al qual s'adopta aquesta mesura cautelar. No vol dir que la interposició del recurs contenciós suspengui tot, s'ha de demanar. Vale? Llavors, si veritablement s'acorda aquesta suspensió, la suspensió dura fins que es tramita tot el procediment contenciós administratiu, que pot durar un any i mig o dos. Si veritablement s'ha adoptat la mesura cautelar, aquesta expulsió no es pot executar fins que no es resolgui el recurs contenciós. Sí? Sí. Si durant aquest període aquest ciutadà estranger ha cancel·lat els antecedents penals, reuneix les condicions per obtenir, per exemple, una autorització de residència per circumstàncies excepcionals. Doncs aquest decret d'expulsió, encara que el jutge digui que es manté aquest decret d'expulsió, que el decret és conforme a dret, malgrat això es podria substituir aquest decret d'expulsió per una sanció econòmica i a continuació concedir l'autorització de residència. Posem el cas d'un ciutadà estranger que ara en aquest moment té un decret d'expulsió per estada irregular. Està ha interposat un recurs contenciós i trigarà el que trigui. Resulta que aquesta persona està casada amb un altre ciutadà estranger i ara ha obtingut la nacionalitat. La nacionalitat espanyola. Doncs aquest ciutadà estranger que tenia un decret d'expulsió pot demanar, si reuneix tots els requisits que hem vist abans, la targeta de familiar de ciutadà de la Unió. I hem dit que el fet de tenir antecedents penals, si se'ls aplica el règim comunitari, no és una condició indispensable per obtenir l'autorització de residència, la targeta. És a dir, no és imprescindible no tenir antecedents penals. Doncs aquest ciutadà estranger, en el moment en què se li reconeix, a més, la condició de familiar de ciutadà de la Unió, aquell decret d'expulsió ja immediatament es substitueix per una sanció econòmica. Fins i tot, o sigui, encara que no s'hagi dictat sentència en el recurs contenciós, és igual. Per què? Perquè als ciutadans de la Unió i als seus familiars no se'ls pot imputar la infracció d'estada irregular al nostre país. Perquè els ciutadans de la Unió i els seus familiars tenen el dret de residir al nostre país.
no se'ls autoritza a residir, tenen el dret de residència. Llavors, en aquest cas, aquest decret d'expulsió se substituiria per una sanció econòmica encara que no, fins i tot no hi hagués sentència, en el moment que se li reconegui el dret a tenir la targeta de familiar de ciutadà de la Unió. Tinc un intern que té un decret d'expulsió que ha estat anul·lat per sentència ferma per un jutjat contenciós. Nosaltres en el centre, per tornar-li o donar-li permisos ordinaris, demanem informació a l'AIS. L'AIS comenta que té un decret d'expulsió ferm i per tant algú falla aquí. Per tant, nosaltres en tot cas hem proposat permís ordinari perquè l'intern presenti la sentència en una comissaria, però en quina comissaria? És correcte això o està mal fet o com va això? Per tant, tenim una sentència ferma d'un contenciós administratiu que anul·la un decret d'expulsió. I malgrat tant, això la policia... Per tant, no té decret d'expulsió, per tant, pot iniciar permisos ordinaris, per això de llibertat, no hi ha inconvenient. Tot i així, la informació de l'AIS, que és la que es comunica en el centre, com continua dient, hi ha un fallo de comunicació aquí entre institucions o el que sigui, però en tot cas sembla que... Sí, sí. Digues. Té el micròfon. El centre demana un certificat. Sí. La policia certifica a l'extra si té o no té un decret d'expulsió vigent. Si aquest senyor ha fet un recurs a la contenció, la policia no té una resolució, a l'extra sí que continua vigent la Per tant, el procediment... Perquè la policia tingui coneixement d'aquesta sentència. A veure, les sentències, quan el jutge desestima el recurs contenciós i la seva sentència és ferma, és una estimació. Quan estima el recurs contenciós i la sentència és ferma, és a dir, no basta que s'hagi dictat una sentència pel jutjat de lo contenciós, sinó que aquesta sentència ha de ser ferma. Perquè si l'ha apel·lat l'advocacia de l'Estat, si és ferma, el jutjat de lo contenciós ho comunica a l'oficina d'estrangeria i l'oficina d'estrangeria revoca l'expulsió i ho comunica a la policia per tal de que anoti aquesta circumstància al registre central d'estrangers. Depèn també del que trigui el jutjat de la contenció enviar-nos a nosaltres la comunicació de dir aquesta sentència ja és ferma, perquè a vegades triga una mica. Sí, a veure, si l'intern presenta un escrit dient a veure, jo aquesta sentència és ferma, sisplau, doncs realitzi les actuacions corresponents per tal que aquesta expulsió quedi revocada al registre central d'estrangers, ho pot fer. Ho pot presentar al registre de la delegació del govern i tindrem nosaltres aquesta sentència, si, pel que sigui, perquè a vegades passa que no ens ha arribat la comunicació del jutjat conforme aquesta sentència és ferma. Nosaltres ens posem en contacte amb el jutjat per demanar-los aquesta documentació. Que resulta que nosaltres hem revocat l'expulsió i la policia doncs no ho ha gravat encara al registre central d'estrangers, doncs nosaltres interessem a la policia que gravi aquesta revocació al registre central d'estrangers. Però heu de tenir en compte que si estimen el recurs contenciós contra una expulsió, seguidament hi ha una resolució de la subdelegació del govern acordant en execució d'aquesta sentència la revocació de l'expulsió. No, està bé. Jo tinc una pregunta, no sé, a veure si t'ho puc explicar. Interns amb residència permanent, vale? Que han comès un delicte superior a un any. En teoria, la Llei Orgànica d'Estrangeria determina l'inici d'expulsió, encara que tingui una residència permanent, del penat. A la vegada hi ha una revocació de la residència permanent perquè el que caduca la residència permanent, si estic equivocada no ho dius, és la targeta. O sigui, la targeta sí que l'has de renovar, però la residència, com diu el seu propi nom, és permanent. No? Uh-huh.
¿Vosotros inicieu también una revocación de esta residencia permanente cuando hay una sentencia ferma superior a un año por comisión de delicta? Porque la segunda pregunta sería, si a l'inter o la interna recurrés la resolución de expulsión, arriba al tribunal contencioso, si el contencioso le da la razón o si anula la resolución, ¿quina situación real queda si no hay una revocación de la residencia permanente? ¿Continuamos la residencia permanente? Pero teníeu que hacer un acta de revocació d'aquesta residència permanent, ¿no? En totes les resolucions d'expulsió que s'adopten per aplicació d'aquest article de la Llei Orgànica, de l'article 57.2, que és perquè aquest ciutadà estranger se li ha condemnat amb una pena de presó superior a un any, tots aquests decrets d'expulsió comporten l'extinció de l'autorització de residència que tingués el ciutadà estranger. I això mateix es posa a la resolució. És a dir, només es dicta un acte administratiu i aquest acte administratiu suposa disposar l'expulsió d'aquest ciutadà estranger i la revocació de la seva autorització de residència. Si aquest ciutadà estranger interposa recurs contenciós administratiu a la demanda, pot demanar al lletrat que l'assisteixi, com a mesures cautelars, que se suspengui l'expulsió i que se li mantingui l'autorització de residència en tant no es resolgui el recurs contenciós. Llavors, durant aquest període, mentre no es tramités aquest recurs contenciós, tindríem aquesta persona amb una autorització de residència de llarga durada, provisional, perquè ho l'ha acordat el jutge, mentre no es resol el procediment. La doctrina jurisprudencial ens marca que l'expulsió per l'article 57.2, que és perquè l'estranger ha estat condemnat per una pena superior de presó superior a un any, no ha de ser automàtica. S'ha de valorar quant de temps porta aquest ciutadà estranger al nostre país, si té vincles familiars o no, i això ja ho fa la subdelegació del govern en el moment en què es dicta l'expulsió. Perquè si no ho fem, després el jutge ho farà. Llavors, ens estimarà el recurs contenciós que es pugui interposar. O sigui que davant de la incoació d'un expedient d'expulsió d'una persona que tingui una residència permanent, en el període d'al·legacions que pugui fer l'inter o la interna, és molt important que demostri l'arrelament o per circumstàncies excepcionals o el que sigui, per aconseguir el manteniment de la residència i la no expulsió. En aquell període és molt important, que no és automàtic la revocació de la residència permanent pel fet d'haver començat un delicte superior. Exactament. I és molt important, per exemple, amb aquests supòsits, doncs amb aquests períodes d'al·legacions, de justificar, per exemple, que s'és progenitor d'un menor espanyol, és que és fonamental, és en aquell moment que s'ha de fer. A vegades ens trobem que, clar, es dicta un decret d'expulsió pel 57.2 per aquesta condemna i no és fins la fase del contenciós que llavors acrediten que hi ha un fill espanyol. Sí, o un cònjuge ciutadà de la Unió. És important fer-ho això, sobretot a la fase, tant com a conseqüent, quan es rep la notificació de l'acord d'iniciació o quan es notifica la proposta de resolució. Acabo la pregunta. Si fins i tot així la delegació del govern determina la resolució de l'expedient, quan l'expulsió arriba al contenciós, i el contenciós li dona la raó a l'inter i diu que no, que aquesta expulsió no és procedent. La residència ja està revocada. Aquesta sentència significa la recuperació de la residència permanent? Sí. Això és molt important. No, si s'ha suspès o no s'ha... O a veure, si no s'ha suspès, potser s'ha executat abans, però a veure, normalment els lletrats, quan hi ha un decret d'expulsió, el que demanen com a mesura cautelar sempre és la suspensió de l'execució. Això sempre. Si s'estimés el recurs contenciós, això comporta la revocació del decret d'expulsió i la reposició de l'autorització de residència que tingués aquell ciutadà estranger. Cosa que no passaria en les autoritzacions temporals. O també? També. També. Si s'estimés, el que passa és que, clar,
és més fàcil que una persona que porta 5 anys al nostre país demostri una situació d'arrelament que pugui contrastar, no? Fer contrapès d'aquesta pena que se li ha imposat, que una persona potser que ha tingut només una autorització de residència, que també podria ser, perquè si té un fill espanyol, doncs també seria una circumstància que s'hauria de valorar. És que m'he venut més de dubtes, ja ho sento. Si té una residència temporal, el Tribunal de Contenciós li dona la raó, es manté aquesta residència temporal perquè no es revoca, però finalitza l'autorització perquè és temporal i l'ha de renovar. Uh-huh. I l'ha de renovar. La renovació és possible, ja que hi ha una sentència del contenciós que diu que no és expulsable, o el fet de tenir antecedents no cancel·lats significa que no renoveu la temporada? No sé si és massa... No, ja t'entenc el que vols dir. Sí, malgrat que hi ha aquesta revocació del decret d'expulsió. D'un decret, d'una residència en concret, temporal, però es finalitza. Uh-huh. I a l'Inter ha de tornar a renovar la seva residència temporal, perquè això és molt important per nosaltres. Si és possibilitat de treure, de treballar, etc. etc. Uh-huh. La resolució afecta només a la residència temporal recorrida o a les futures? A veure, el que passa és que, per congruència, si ja un cop el jutjat de lo contenciós ha dit que amb aquesta persona doncs hi ha unes circumstàncies d'arrelament que comporten la inconveniència de la seva expulsió, vale? Llavors en aquest cas sí que, si posteriorment demana la renovació d'aquella autorització de residència, que per dir-ho d'alguna manera s'ha rehabilitat, és a dir, que ha tornat a agafar efectes, la subdelegació del govern el que hauria de fer és concedir la renovació, en aquest cas, que hi ha hagut un intent d'expulsió que, si veritablement el jutjat de lo contenciós o el Tribunal Superior de Justícia ha considerat que no procedeix perquè hi ha altres elements que s'han de tenir en compte, llavors aquí sí que necessàriament la subdelegació del govern hauria de concedir la renovació. Perquè si no, sí, podríem dir que la posició fins i tot seria temerària, no? Diria, a veure, si ja t'han dit una vegada que no, per què tornes una altra vegada? Esperat, aclarir les situacions. Sí. I hi ha dues preguntes que m'ha sortit ara. En els interns, per exemple, que han entrat il·legalment, o sigui, mai han tingut cap tipus de residència, i a més han comès un delicte, lògicament, per això són interns, no? Val la redundància. Però els seus països no accepten, per exemple, interns cubans, no? Nacionals cubans, el que els països no accepten el retorn. O aquells interns ciutadans de països que estan en guerra, per exemple, a Síria en aquests moments, amb que la impossibilitat material per part de la policia, o sigui, del govern espanyol, de retornar-los al seu país, encara que el contenciós l'hagi donat la raó, etcètera, m'imagino que ja n'hi arriben ja a aquest tema. Vosaltres, des de la sosdelegació, se li dona alguna possibilitat de legalització? Ja, no, o sigui, no. Queden en tierra de nadie. Queden en una situació, podem dir, d'estand-by, mentre no se li cancel·lin els antecedents penals, doncs no podrà obtenir una autorització de residència. Encara que hagi entrat il·legalment, o sigui, que no hagi vingut a través de visat, de patera. O sigui, sí, de patera. Espera un moment. Tenim un cas d'un intern que estava casat, va cometre el delicte, però prèviament al delicte poc estar amb nosaltres, que és contra la salut pública, havia tingut violència de gènere amb la seva dona, va ser absolt, però va tenir un ordre d'allunyament, de manera que des de que es van casar fins que va entrar en presó, que encara hi és, no van tenir pràcticament convivència. Llavors aquesta persona està tramitant en aquests moments el permís de ciutadà, de familiar, de la Unió Europea. Quan demaneu informes, teniu en compte el certificat de convivència en rigor o no? A veure, amb el cas... Que res, demà tenim també una altra vegada permís amb ell, els estem denegant sempre, i demà tornem-hi, no? Perquè ell els segueix demanant. Ens fem un fart de renovar informes al jutjat. Aquesta persona incidirà això, que no van poder conviure per l'ordre d'allunyament? A veure, amb el tema de la convivència, nosaltres no som
no mirem exhaustivament si aquest matrimoni ha conviscut durant X període de temps. Sí, que pot tenir possibilitats. A veure, el que passa és que sí que tenim en compte, no sé si té antecedents penals, per exemple, per violència de gènere. Vale? Va ser absolt. Va ser absolt, doncs llavors... A veure, sí que tenim en compte que si ja ha tingut antecedents penals per violència de gènere i la víctima és la persona que ara li dona el dret de residència, això sí que ho tenim en compte. I ha tingut l'ordre d'allunyament amb aquesta persona. Sí, però bueno, si finalment ha estat absolt, sí. O sigui, jo en aquest cas... doncs no tindria cap inconvenient per obtenir la targeta. Bueno, anem una mica bastant malament de temps, el pobre Eliseo i la Marta li tenen molt poc temps, o sigui que gràcies, Elena. Jo crec que espero que ens hagi aclarit moltes més coses. Continuarem amb les dubtes i cada vegada que us poso davant d'un permís i d'una aprovació de tercer grau, doncs tindria arrel o no tindria reglament. Però bueno, els següents. Merci, Elena, gràcies per tot.